Hola de nou, un vídeo més al canal. Esteu al canal Treballem la Terra, sóc en Josep, i avui ens trobem al bell mig dels Cingles de Bertí. Estem a les restes d'un poble que ja no existeix, que es deia Sant Pere de Bertí. I el que queda és la seva església, la seva parròquia i l'antic cementiri. Ja ho donarem una ullada. Com que són propietats privades no hi podem accedir, però ho veurem des de l'exterior. Podreu veure una mica un plano, una visió de l'exterior. Això està al bell mig dels Cingles del Bertí, envoltat de natura, d'unes cingleres espectaculars amb unes vistes molt recomanables. I per accedir fins aquí, el camí, això sí, és un camí de terra, no és un camí asfaltat, d'acord? Aleshores, s'ha de veure amb quin vehicle es ve, si es ve en vehicle. Si es ve a peu, existeixen diverses alternatives de camins. Bé, doncs sense més, anem a fer una ullada al que és el nucli antic urbà del que era l'antic poble Sant Pere de Bertí. Actualment pertany a Sant Quirze de Safaja, a la comarca del Moianès. Doncs fem una ullada. És tot pedra antiga, l'església data del segle XI, que tot seguit la veurem. És tot un empedrat, amb finestres antigues, on podem veure. Abans les finestres eren estretes, eren amb poca llum, entrava. Era l'estil d'abans, i aquí tenim l'església. Sí, la podeu apreciar bé. Aquesta és l'antiga església del poble de Sant Pere, o sigui, és l'església de Sant Pere de Bertí. Fixem-nos bé. No hi podem accedir, malauradament, és tot propietat privada, no es pot accedir-hi. Sí que és patrimoni arquitectònic de Catalunya, forma part del patrimoni arquitectònic, però tanmateix és una propietat privada, per tant no hi podem accedir a dins. Farem unes panoràmiques externes. Fixeu-nos bé el que és la parròquia, el que és l'església. Fixem-nos, aquí no hi podem passar, no hi podem accedir, està vallat. Una imatge. Podem agafar un angle d'aquí, del rellotge de sol. No sé si ho podeu apreciar. Tanmateix no hi podem accedir. Malauradament no hi podem accedir, és propietat privada. I si fem una volta al que és l'edificació, anirem a parar al que és el cementiri, que tot seguit el veurem. Un cementiri molt antic, molt petit, ubicat just al darrere, a la part del darrere, no? Del costat del que és l'església. Podem veure, pujant aquí unes escales, com podeu veure, de pedra, accediríem al que és l'antic cementiri, que encara es pot veure una làpida. Allà, si us fixeu, hi ha una làpida, encara, amb algú enterrat. Hi ha unes inscripcions, però malauradament no hi podem accedir perquè està tot vallat. Tot el que és el conjunt arquitectònic, doncs ja ho podeu veure, una església del segle XI, estil romànic i gòtic alhora. Tenim els dos estils. Entre els segles XI i segle XVI es va, anar reconstruint, però data del segle XI, la primera estructura, no? Aquí no hi podem accedir, malauradament està tot vallat. Aquí potser podeu veure una part més. I això és patrimoni històric del conjunt del que era l'antic poble rural de Sant Pere de Bertí.
que ja no existeix. Són diverses també estructures de cases i masies disperses, formaven part d'aquest entorn rural de Sant Pere de Bertí. Per tant, hem fet una mica d'història aquí en aquest lloc on estic situat i malauradament no podem accedir-hi, són propietats privades. Es veu relativament conservat. Fem una altra passada. I aquí entenem que és la rectoria, que accediríem al que era l'església per aquí, d'acord? Es veu més renovat, la part anexa a l'església es veu més renovada, però sí que es veu d'origen la forma del portal, d'acord? Amb una creu gravada a la pedra, com podeu observar. I bé, doncs bé, fins aquí el vídeo d'avui i espero que estigueu molt bé tothom i una abraçada a totes i a tots. Fins la propera.